Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo en el que us ensenyaré la meva manera, ja que n'hi ha moltes, de fer els carquinyolis, unes pastes seques i cruixents d'ametlla típiques de Catalunya, entre d'altres regions amb les que se'n disputa l'origen, que roman incert. Aquests són els ingredients que empraré. 75 grams d'ametlles crues amb pell deixades en remull una estoneta. Poden ser fins a 100 grams per a aquesta quantitat de farina, però jo només en tenia 75 a casa i ja m'ha semblat prou. Un ou i 2 rovells d'ou. 160 grams de farina de blat de mitja força, la d'ús comú. 30 grams d'ametlla en pols. 50 grams de sucre blanc i 20 grams de sucre morè, o entre 70 i 80 de sucre blanc. 5 grams, l'equivalent a una culleradeta d'impulsor llevat químic, com el Royal. I així és com els preparo. Començarem per encendre el forn a 170 graus centígrads amb calor a dalt i a baix perquè es vagi escalfant. Abocarem en un bol un ou, un dels rovells d'ou, els sucres i una mica de ratlladura de llimona i ho blanquejarem, és a dir, batrem enèrgicament fins a obtenir una mescla uniforme, de color més clar i amb més volum. Es pot fer a mà o amb batedora elèctrica, però no és recomanable fer servir un robot de cuina, ja que al ser tan poca quantitat pot ser que no ho munti bé. Un cop blanquejat, podem afegir un raig de licor d'anís, si volem. A continuació, barregem les farines i l'impulsor i tamissem una part, fent servir un colador o un tamís, si en tenim. També es pot afegir sense tamissar, si no. Barregem bé amb un remenador fins que s'incorpori i després posem les ametlles, escorrent-les amb la mà, sense necessitat de colar-les ni res. L'aigua i la humitat que han absorbit faran que després aguantin millor la calor del forn. Les barregem, tamissem la resta de farines i amalgamem la massa amb una llengua o amb una cullera. Ha de quedar així, una pasta tova i enganxifosa, però amb tots els ingredients ben incorporats. Ens mullem una mica les mans per poder passar-la a una safata de forn amb paper vegetal sense que se'ns enganxi la massa als dits. Ens tornem a mullar les mans i li donem forma de xurro. Jo l'estic fent força gran i ample, però podeu fer-lo més estret, allargat, per obtenir uns carquinyolis més petits i més torradets i cruixents. El pintem amb l'altre rovell d'ou i hi tirem una mica de sucre per damunt, tot i que això és opcional. Coem en el forn preescalfat a 170 graus centígrads, amb calor a dalt i a baix, a mitja alçada, durant mitja hora, aproximadament. Cal anar fent un cop d'ull, controlar l'aspecte que va adquirint, ja que cada forn és diferent i, a més, si la mida del xurro varia, el temps de cocció també canviarà. Ho traiem quan estigui així dauradet i deixem refredar una mica, uns minutets, però no massa, que encara sigui tèbia la massa a l'hora de tallar-la, ja que si es refreda del tot, se'ns trencarà al fer les llesques. Deixem el forn encès a la mateixa temperatura. Tallem els carquinyolis amb un ganivet, sense dents, que no sigui de serra, ben esmolat. Si pot ser sobre una fusta o taula per tallar, jo no la tenia disponible en aquell moment. Fem els talls d'un dit de gruix, aproximadament, o menys, si els voleu més fins. Els col·loquem un altre cop a la safata amb paper de forn i els enfornem entre 3 i 5 minuts per cada costat, depenent del gruix dels carquinyolis i com de sequets els vulguem. Quan surtin del forn, amb cura de no cremar-nos, els deixem refredar sobre una reixeta o graella, el que tinguem. Una estoneta després, ja els podem servir. Queden genial per acompanyar el cafè o amb una bona xocolata desfeta. Jo els he menjat també amb crema catalana pel dia de Sant Josep. Us deixo l'enllaç de la recepta de la crema a la descripció del vídeo, juntament amb la transcripció de la dels carquinyolis en català, castellà i anglès. Apa, doncs ja ho tenim. Mireu quin goig. Bon profit i a reveure!